amb tots vostès el Ball Comarcal de la Selva. Una composició musical del senyor Lluís Albert, amb què la filla de Maria Àngels i la mitjana, Marc Cara, Paco Salcedo i Emili Marcos. Interpreten els Grallers Escaldats amb la direcció de Raquel Pujol i de la tenora Carla Costa, ens ha de dir de Lluís. Molt bona dansa! Bravo, fantàstic, un fort aplaudiment pels drets.